Mentre Jesús acomiadava la gent que havia alimentat amb els pans i els peixos, va fer pujar els deixebles a la barca i els manà que passessin al davant d'ell cap a l'altra riba del llac de Galilea. Després d'acomiadar-los, va pujar tot sol a la muntanya a pregar. Fantasma! Coratge, sóc jo. No tingueu por. Senyor, si ets tu, mana'm que vingui caminant sobre l'aigua. Vine. Senyor, salva'm! Home de poca fe, per què has dubtat? Realment ets fill de Déu.